I ara on se n'anem? Ara mateix és al Bioparc. S'ha confirmat com una cita obligada per als valencians i per a tots els visitants. Este matí, per cert, ha entrat a les instal·lacions el visitant 1 milió. Majo Escuder, 1 milió. Jo no sé si els responsables d'este parc s'acabaven de... o podrien imaginar-se que arribarien a aquesta xifra. No, la veritat és que inicialment les previsions que tenien eren algo inferiors. Es pensava que passarien per ací aproximadament 500.000 persones a l'any, però portem un any i mig amb este parc obert i ja hem arribat a aquesta fita simbòlica del visitant 1 milió. La veritat és que s'han complit altres propòsits. Ací han nascut ja més de 300 exemplars, molts estan ahí ara en estos instants, de diferents espècies, però també s'ha fet un treball didàctic molt important, sobretot amb els milers de xiquets que han visitat en estos mesos aquestes instal·lacions, però no tan sols, la veritat, no tan sols han sigut els més menuts, i si no, paren atenció al perfil del visitant 1 milió. Serà ell? O tal volta alguna d'elles. Entre este grup de jubilats del Camp de Morvedre es troba el visitant 1 milió del Bioparc de València. Finalment, l'afortunat és Antonio. Com a reconeixement s'endú una samarreta, un diploma i l'aplaudiment dels seus companys. Bastante original, ¿no? Que le caiga uno en una cifra así. Antonio i els seus companys inicien la visita guiada pel Bioparc. S'autodenominen el grup del milió. Son dos amigos, el del millón. Es quinto de mi marido. Els responsables del Bioparc no esperaven arribar a la cifra d'un milió de visitants tan pronte, però esta no és l'única fita d'este recinte. Prop de 300 animals han nascut, ahí estem comptant, evidentment. Hem tingut pues, el ximpancé, la hiena, varios dels antílops de la sabana. Sens dubte, este parc zoològic es consolida com una de les ofertes turístiques més interessants de la comunitat. De fet, d'aquest milió de visitants, vora 600.000 eren valencians.